Aquests dies us he estat parlant de la vocació militar que tenen molts catalans i de com aquesta vocació tradicionalment ha quedat soterrada per la impossibilitat de desenvolupar-la en una carrera que vagi a favor dels teus interessos, és a dir, en definitiva, en un exèrcit català. La meva idea, amb el curs que començarem la setmana que ve, és fer veure, fer adonar que si tens vocació militar no hi has de renunciar pel fet de ser català. No hi has de renunciar o folcloritzar-la limitant-te a fer un màster en relacions internacionals on potser faràs 2 assignatures de defensa. O, si tens vocació realment de soldat, no t'has de limitar a fer un entrenament de camp de tir de cap de setmana. En la situació en què ens trobem de grisor generalitzada al país, molts catalans es plantegen, i ho acaben fent, marxar a l'estranger, a estudiar-hi, o simplement a buscar un futur millor com ha passat en altres vegades a la història. I la carrera militar és també una opció. Si el teu interès és el militar, com a soldat et pots formar a fora. No és fàcil, però és possible. I a més, cal tenir en compte que en un exèrcit no només necessiten soldats, sinó que necessiten professionals de molts àmbits diferents. Si tens un vessant acadèmic, pots fer cursos des de 2 setmanes fins a 1 any, 2 anys, màsters, escoles d'estiu, en tots els àmbits de la defensa. I et pots especialitzar no només en operacions militars, tàctiques, estratègia, terrorisme, insurgència, contrainsurgència, sinó també, i això és molt important, sobretot davant de Rússia i la Xina, en tot l'àmbit de la intel·ligència, la ciberseguretat, la gestió de crisis, la resiliència. És fonamental tenir professionals en aquest àmbit perquè és el que ens permet mantenir els pilars d'una societat moderna, cohesionada i democràtica. Per tant, hi ha moltes opcions i a més a l'exèrcit no només necessiten soldats, sinó que també necessiten, com us deia abans, traductors, enginyers, etc. Per què convé, en definitiva, que els catalans que tenen vocació militar es formin a l'estranger? Perquè quedant-nos a dins del país no passarem mai del debat purament recreatiu i ens convé, pensant a mitjà i a llarg termini, tenir gent formada en exèrcits i centres de recerca militars professionals. Moltes gràcies i bona nit.